Aquí estem parlant de la relació entre religions i sostenibilitat. Les religions tenen moltes raons per tenir cura de la terra, però potser a vegades no s'ha parlat molt. Fer una recerca en aquesta línia és un procés també una miqueta catalitzador. Els ajuts que dona a fer religiosos són importants perquè encara que aquesta recerca no fa falta molts diners, per poder convidar les persones, tenir un diàleg, per poder analitzar unes dades, necessites un mínim de recursos econòmics, materials i humans. Es permeten conèixer-nos, no? I barrejar diferents sectors, es permet compartir reflexions, interessos, inquietuds. Jo crec que en aquestes trobades fem suma, no? O sigui, fem possibles solucions.